Les tecles negres no es toquen tant com les tecles blanques, perquè és l'escala de do major. Ostres, són com les taxes, que no es toquen gaire, només en èpoques de matriculació. En canvi, els impostos, com l'IVA, el pagues cada cop que vas a comprar alguna cosa a la cafeteria. Diana, Sí, senyora. m'has de fer una consulta d'actualització dels preus. Els preus que estan a 17 els vull a 13. Per què? Perquè acabo de perdre 5 clients aquest matí. Et connectes a la base de dades Samba i entres amb l'usuari administratiu. Ja saps la contrasenya, és la de sempre. Perdona, què és una base de dades? Això ja hauries de saber, que no has estudiat administratiu. Ja, però és que fa una setmana ja estic en pràctiques. Doncs és igual, ja ho faré un altre. Jo, en aquesta situació, em comporto com a un impost, o sigui que no dono contraprestació. Tinc que prendre'm algun medicament per la ressaca. Toma anti-resaca. A diferència d'un impost, aquí sí que tens contraprestació, ja que et curarà la resaca.